Hola, bon dia a tothom i benvinguts a una nova sessió del cicle de jornades Acelera Pime que organitza la Cambra de Comerç de Tarragona. Avui parlarem d'un tema que hauria de ser clau per a les empreses, de com transformar les dades en coneixement útil per prendre millors decisions. En el dia a dia de qualsevol empresa generem molta informació, però sovint no sabem realment com aprofitar aquesta informació. L'anàlisi de dades ens permet passar de tenir dades disperses a obtenir una informació clara, útil i orientada a millorar els resultats. Per parlar-nos de tot això, comptem amb Josep López, consultor en Business Intelligence, que ens explicarà com les pimes poden aplicar l'anàlisi de dades d'una manera pràctica i adaptada a la seva realitat de cada empresa. Com sempre, teniu el xat per si teniu qualsevol dubte i anirem recollint aquests dubtes o al final també us podreu activar el micròfon si voleu fer alguna pregunta. I ara sí, Josep, endavant, tot teu. Molt bé, doncs gràcies, Helena. Bon dia a tothom i vinga, benvinguts a aquesta sessió. Com molt bé deia Helena, en aquest títol de com transformar les dades, ja hem fet diverses sessions al llarg del temps, al llarg d'aquest temps que va durar el kit digital, el kit consulting, al voltant d'aquestes subvencions. Hem parlat diverses vegades del concepte de l'anàlisi de dades, business intelligent. I ara que ja estem en una fase final on les empreses han aprofitat aquestes ajudes, han estat pràcticament 3 anys de feina molt intensa, en el meu cas aplicat sempre a la categoria anàlisi de dades. I ens ha semblat que per parlar d'aquesta temàtica una vegada més ho farem basant-nos en l'experiència que hem tingut. Ja no anem a fer teoria dels avantatges d'aquesta eina i com les podem aplicar, això ja hem parlat, sinó anem a parlar de casos concrets que ens hem trobat. No parlaré de noms d'empreses perquè moltes no volen explicar el que estan fent internament, però sí, en algun cas, sí, i sobretot què ens hem trobat nosaltres sobretot l'última etapa, el Kit Consulting, que era una subvenció que anava adreçada a empreses una mica més grans. Aquí s'havia d'elaborar anàlisis exhaustius. De fet, la subvenció era un informe, un document que expliqués a aquella empresa quina era la seva situació a nivell de dades i quines coses, evidentment, es podien millorar i es podien treballar. Eh, Això és el que parlem amb aquesta primera presentació. Venim d'aquest kit digital i d'aquest kit consulting o senzillament també vinc jo dels últims 10 anys, que és el temps que he estat dedicant-me només a la part d'anàlisi de dades. Jo vinc del món de l'ERP, dels sistemes de gestió empresarial, i quasi sense voler doncs, vaig topar amb l'anàlisi de dades. Concretament, amb una eina que té Microsoft, que es diu Power BI, possiblement a molts de vosaltres ja com a mínim us sona o inclús esteu ja treballant o a la cambra hem fet algun curs també, una formació dedicada a aquesta eina, que s'està estenent molt de pressa per a les empreses. De fet, l'eina ja té 10 anys, el que passa que la implantació en empreses potser és una mica lenta. Quines experiències hem tingut amb el kit digital, que sí eren projectes, i amb el kit consulting, que eren uns assessoraments, eren uns anàlisis de la situació de l'empresa. Algunes de les coses que hem trobat. Dades disperses en múltiples eines. És un tema recurrent. La majoria d'aquestes coses són recurrents. Ús intensiu d'Excel. Segur que tots vosaltres, d'una manera o una altra, feu servir Excel, que és una eina, evidentment, molt bona i seguirem tots fent servir. Però en alguns moments es torna farragosa per manipular i entendre les dades. La informació es treballa poc explotada. O sigui, hi ha una típica frase que m'agrada molt que es diu tinc moltes dades però poca informació. Dades tenim moltes, però no sabem o no podem fer-les servir adequadament. Avui veurem casos reals, exemples de casos reals d'aplicació. Això porta que a les empreses els és difícil tenir una visió global. Per exemple, no fa gaire un client, una empresa de 15 treballadors, insisteixo, són pimes, no són grans empreses, insisteixo en això, eh, perfectament estructurades, bons sistemes informàtics, diversos venedors,
venedores al carrer. Bé, una empresa que feia anys que coneixia i, carai, bé, tot funciona bé. Però quan entres i comences a fer preguntes sobre com estan gestionant les dades, aquí va haver, per exemple, una qüestió concreta, Josep, no sé quins marge tinc amb un client. Concret, eh? Amb els clients en concret, no sé jo el marge comercial que tinc. O sigui, i aparentment hauria de ser simple. Jo compro un preu i venc a un altre. El marge és fàcil. Preu de venda menys preu de cost. Però no sé no sé els clients més rentables, no sé els clients que menys rentables o inclús que no estic guanyant diners. O sigui, estic venent però no tinc benefici. Per què? Doncs perquè en el seu sistema RP van implementar una política de descomptes, una política d'ofertes, descomptes puntuals per als clients. Per tant, els preus de cost ja no servien de res, perquè s'aplicaven molts descomptes. I l'ERP, quan feia estadístiques de preus de venda i preus de cost, no tenia en compte totes les variables, perquè es van afegir a posteriori. Era molt difícil saber determinats clients quins marges estaven tenint. Insisteixo, perquè hi havia un descompte global en un producte, el comercial feia una oferta en aquell client concret, hi havia campanyes que s'intentava doncs, activar la venda en determinats productes. No sabia la rentabilitat de cada client. Si vigilem la rentabilitat i guanyem un 1, un 2%, home, amb 4 milions d'euros de facturació pot ser una xifra important. Eh, Processos manuals. Seguim tenint processos molt manuals. Molt manuals. Seguim tenint una persona que dedica diverses hores a la setmana a la tesoreria, diverses hores a la setmana a calcular uns ratis financers personalitzats per l'empresa, no els que donen els programes. I al final, els usuaris en general, des de la direcció fins a una persona que està decidint què ha de comprar aquesta setmana, és difícil interpretar les dades. No. Hi són, però són difícils d'entendre'ls. Algunes conclusions. Les dades no estan bé, no hi ha qualitat de dades. Després parlarem d'aquest punt. És difícil integrar les dades. És difícil agafar dades de la comptabilitat, on hi ha unes despeses, de la gestió comercial, on hi ha unes vendes, i del programa de magatzem, que és un programa específic per saber els estocs i tenir-ho tot en un sol lloc. No és fàcil. Integrar dades no és fàcil i a vegades és manual. Visualitzacions, parlarem d'això. Veurem casos concrets en el que la diferència està en veure clarament què està passant, perquè sigui entenedora la informació. A mi no em serveix de res tenir un Excel de 200 files i 80 columnes. És molt difícil d'interpretar. I sobretot, poder veure les grans xifres i poder anar al detall. Per exemple, jo m'agradaria tenir cada dia a les 9 del matí la llista dels 25 clients més importants i jo amb 3 clics saber quins productes em van comprar ahir i quins volums i marges per veure si les operacions que s'estan fent, comandes que van entrar ahir mateix, mm, són correctes. O sigui, jo ho hauria de saber en 2 minuts, que de fet jo és una de les preguntes que faig. Series capaç de respondre'm aquesta pregunta en 2 minuts? El 90% de les vegades et diuen que necessiten més temps. Si necessites més temps, tu no tens un sistema d'anàlisi de dades. Tu no tens un sistema que et digui què està passant a la teva empresa. I això és molt, molt comú. I insisteixo, em baso amb 3 anys de kits digitals i l'últim any de kits consultings. O sigui, d'entrar a les cuines de les empreses, mirar per tots els racons i preguntar. Sí, així és. Quines són els escenaris? Doncs que tenim un sistema de gestió, digue-li RP. Moltes vegades aquest sistema ens exporta dades a Excels, es manipulen els Excels d'alguna manera i s'envien per mail, es passen als companys, es guarden amb carpetes. Quan dic el client, vol dir el client eh, intern, el propi client de l'empresa. O sigui, jo sóc una persona d'una organització, més petita o més gran, i el meu client són els meus companys. I en depèn molt de processos manuals.
o també moltes vegades la informació no està actualitzada. Aquesta tarda, a les 3, han passat moltes coses en un matí en una empresa. Jo recordo un director comercial que cada dia a les 3, si em trucava, era que el Power BI no s'havia actualitzat. Ell volia veure tot el que havia passat durant el matí, tenint en compte que cada matí es feien 20 comandes i 50 albarans. I era una empresa de 15 empleats. No, insisteixo que parlem de pimes. És molt difícil treballar així. Mm? Eh, el sistema ja ha evolucionat cap a, molt bé, continuem tenint el nostre sistema RP, però ara les dades directament van a parar de forma automàtica a un sistema de tipus Power BI. Què vol dir? Que automàticament converteix això en una aplicació ja al client o usuari final i està accedint amb dades reals o com a mínim de fa, anem a dir-li així, una hora o mitja hora. Per tant, hem automatitzat això. D'això hem parlat molt. Per tant, són tecnologies que faciliten tot això. Després veurem com ara la tecnologia també ens obre altres possibilitats i veurem una possibilitat de Power BI que la majoria de gent no coneix. Home, ja que estava a la presentació o escoltareu el vídeo, com a mínim alguna cosa en primícia. Una problemàtica molt recurrent, molt, i que aixequi la mà o que comenteu aquí al xat qui s'hi ha trobat, perquè jo m'he trobat el 80% dels casos. Dades disperses. Tinc, en el nostre sistema de gestió, tinc les vendes i les comandes i els articles i la comptabilitat. Tinc un Excel on tinc un pressupost de vendes. Tinc un altre Excel amb un pressupost a nivell comptable, d'ingressos i despeses. Tinc un programa que hem comprat aquest any, un petit programa CRM, que el paguem cada mes per 25 euros i està al núvol, no el tenim a l'empresa. I a més, una empresa externa ens va muntar una petita base de dades per poder fer enviaments de correus i veure, fer campanyes. I això és un exemple petit. O sigui, hi ha moltes dades disperses. I com que és tanta la feina per intentar recopilar-les que no s'acaba fent. Estem massa ocupats per ocupar-nos d'això. I això, problemàtica. Les dades disperses, hi ha duplicitat d'informació. Si jo tinc el client dues vegades a l'ERP i una altra vegada el tinc al CRM i amb una altra vegada una base de dades de gestions de magatzems, resulta que la dada bona no sé ben bé on està. El que dèiem abans, manca de visió global perquè els processos són tan lents i manuals que no puc fer-ho. Hi ha anàlisis que moltes empreses diuen, bueno, Josep, jo ho faig cada setmana perquè trigo una hora. Hi ha processos que els faig cada mes perquè no puc jo tancar, no puc, necessito temps. I recordo una empresa que em va dir una frase literalment, això només ho fem cada 3 mesos, perquè necessitem un dia sencer per preparar tot això. I era una empresa que resulta que tenia que fer un balanç de pèrdues i guanys, el que ja dona el programa, doncs molt bé, un de molt manual perquè l'empresa el volia d'una determinada forma, i un altre que s'havia de fer per presentar a la Generalitat, perquè era una empresa que havia de presentar informes a la Generalitat, semipúblic, una empresa que no era molt gran, però estava participada a la pròpia Generalitat i havia de presentar uns balanços concrets. Bueno, era una feinada enorme i es feia doncs, el mínim legal que havien de fer. Ara veurem casos concrets. Aquesta diapositiva que us ensenyo, ara la veurem en casos reals. Ens hem donat compte que moltes de les eines de Power BI que hem trobat, algunes empreses ja sí que ho tenen, però cometen un error que també m'atreveixo a dir el 80% dels casos. S'han limitat a reproduir el que tenien en Excel en el Power BI. Sí, sí, és més àgil, és més potent, permet navegar millor per la informació, s'actualitza automàticament, però no han arribat a explotar realment el que l'eina permet, que és el factor visualitzar dades. Les dades, i està demostrat, són molt més fàcils d'interpretar si les fem visuals. Compte, no boniques, visuals.
I l'exemple el tenim cada dia que engeguem el televisor. Mirem el canal de televisió que toca i, si us fixeu, immediatament apareixen visualitzacions de dades. Apareixen mapes, apareixen gràfics evolutius, apareixen mapes de calor, apareixen mapes de la força del vent, de la temperatura, si us fixeu, utilitzen les visualitzacions perquè ho entenguem més fàcil. I si ho fan així, està clar que és per un motiu, perquè la informació la interpretem fàcilment. Aquesta és la clau. Per tant, moltes vegades he vist Power BIs, que està molt bé, ja han fet un pas, però han reflectit el mateix que feia l'Excel. No han aprofitat la potència visual. Ara veurem diversos casos. Diversos casos de... Això us ho he deixat aquí sobretot perquè ho reviseu després, perquè les demos no les tindreu, que us ensenyaré, però que les veieu després. Les veurem de seguida, en casos reals, de projectes reals. Casos durs, anem a veure aquests casos reals, Josep. No, no ens entretinguem més, som-hi. Un exemple de cas real. Suposo que esteu veient la meva pantalla. Helena, m'avisa si no ho esteu veient. Tot correcte, es veu perfectament. Per exemple, jo estic consultant una pantalla de clients. Si us fixeu, aparentment, aquí estic veient dels clients més importants, els que més facturo, però de seguida estic fent una cosa, comparar. Aquestes eines serveixen per una cosa cabdal, comparar per saber si vaig bé o malament. Aquí, si jo li indico un període de temps, dates, o sigui, estic al 2019 i estic mirant de gener a abril. Ara estem ja al març, suposem que això fos 2026 de gener a març. Jo veig de seguida quins són els meus clients més importants i compte, en vermell m'avisa si un client, per exemple, aquest client ha baixat un 53% de les vendes. És un client important? Bueno, és un 1,40 de la meva empresa, no és un dels més importants. Però està en el rànquing dels 20 clients millors. Per tant, m'interessa fer un sol clic, apretar un botó i anar a veure quins són els productes que m'està comprant. O millor dit, els que no. Doncs veig de seguida que hi ha determinats productes que està molt clar que han baixat de vendes. La majoria d'ells han baixat de vendes. Hauríem de saber què està passant. Tinc un producte que és el 65% de les vendes d'aquest client i ha baixat a la meitat. Ja podem començar a sospitar que aquest client, la competència l'està, diguéssim, mm, sugestionant, no? L'està incitant. Fixeu-vos que si jo marco un altre període de temps, és molt fàcil veure què està passant a la meva empresa només canviant els clics. Visualment, pregunto, quins són els clients que estan en pitjor situació? Els principals no. Si us fixeu, és una barra de progressió de quanti més import més alta i aquesta ratlleta vermella és la comparativa amb les vendes de l'any passat. O el pressupost. O imagineu-vos que això són despeses financeres, comptables, que he gastat realment i la ratlleta és el que jo havia previst. I allò que s'estigui sortint del meu, diguéssim, paràmetre, es posa en vermell. Per tant, jo, amb 3 segons, ja veig aquelles, en aquest cas són clients, però posessin que fossin famílies de producte, zones, venedors, jo estic veient de seguida allò que s'està sortint de lo que jo he previst, en vermell, ràpidament. I el que dèiem abans, amb un sol clic me'n vaig a veure el detall que sigui necessari. Puc anar a veure les seves factures, una per una. Què m'està comprant, què no m'està comprant. I torno enrere. I, evidentment, si clico un d'aquests clients que m'està comprant menys que l'any passat o menys que aquest període, veig que aquest client, com ha anat evolucionant la seva venda i alguna cosa està passant en el mes d'octubre-novembre. Això és el que jo haig de saber molt de pressa. No puc esperar a que algú acabi un informe. I això són comparatives. Però jo podria anar, això són comparatives de mesos, però jo podria anar a anàlisis que són difícils de fer manualment, com un que jo anomeno desfase, que aquest és dia per dia. Aquí el sistema m'està calculant
la última vegada que em va comprar aquest client, quants productes em compra, quants dies fa de la última vegada que em va comprar, i si jo sé que aquest client em compra cada 10 dies, ja em fa 14. Per tant, fa 4 dies que tindria que haver comprat. Aquí, evidentment, les dades no són reals perquè són dades de 2019 i, clar, hi ha 2.000 dies que no va comprar. El missatge és intento anticipar-me a una possible pèrdua d'un client. Com que tinc moltes dades, però tinc poca informació, és fàcil eh, no saber-ho. Un cas recurrent a les empreses. No, no, jo ja conec el que passa a la meva empresa. No, no, si jo això ja ho sé. Estàs segur que tu que només tens 50 clients i només tens 200 referències, tu saps el client que t'està deixant de comprar una referència? Tu m'ho pots dir això en 2 minuts? Evidentment la cara és, home, ràpid no, però jo ho sé, eh? Si multiplico els clients per les referències i haig de començar a mirar quines estan baixant de consum, si us podeu imaginar una empresa petita, ja no em parlo de l'empresa aquesta de la rentabilitat, que tenia 3.000 referències, eh, 200 clients. Tu pots dir-me, tu tens un sistema que t'avisi que un client t'està deixant de comprar una referència en concret? La resposta acostuma a ser que no. Acostuma a ser. També ens hem donat compte que no cal treballar més per obtenir més informació. Per exemple, a mi m'agrada molt ensenyar aquesta analítica. Aquesta analítica em diu quins clients, en un període de temps sempre, i d'un venedor en concret, només haig de fer un clic per canviar de venedor, o de zona, o de ciutat. Aquí em diu, per exemple, quins clients tinc que em compren entre 1 i 5.000 euros. Entre 5.000 i 1.000. Jo no he tingut que fer més feina. Només explotar bé la dada que ja tinc. I repeteixo això, explotar bé les dades que ja tinc. No, no, no anem a afegir-li dades noves. Jo sé que tinc un grup de 64 clients que són els petits. I tinc un grup selecte que està per allà al mig, que facturo entre 20.000 i 30.000 euros l'any o en aquell període, són 5 clients. I tinc 4 que són els top. Però fixeu-vos quina curiositat. Tinc 14 que estan en una franja alta, no la més alta. I qui són aquests 14? Només haig de fer un clic. Els tinc aquí a la dreta. I jo sabré què consumeixen aquests 14. Poder aquests 14 clients necessito fer unes accions concretes cada cert temps. I quan sé que un client canvia de franja? Poder de cop i volta un client passa d'estar a la franja 6 a la 4. Per quin motiu? Fixeu-vos que és fàcil detectar coses que són invisibles, no ens enganyem. Són invisibles. No tens ni temps ni prou informació processada. I aquesta informació, una altra cosa que m'he donat compte jo sovint a les empreses, és, atenció, jo prendria nota, quines persones necessiten determinada informació. No hem d'estar guardant segons quina informació només per tu. La informació hauria de circular per l'empresa, en determinades persones, evidentment. A aquestes persones els hi seria útil aquesta informació? Aquesta pregunta, quan jo la faig, normalment hi ha mirades. Home, doncs potser sí, potser la Maria i l'Andreu els aniria bé saber-ho. Això també és algo que hem detectat. Que hi ha segons quines informacions que estaria bé que segons quina persona de l'empresa també disposin d'ella. Però com li fem arribar? Amb un Excel? Si la resposta és enviarem un Excel cada dia o cada setmana o a final de mes a segons quines persones, la solució no és bona. Què fem? Enviem un Excel per correu electrònic, ho guardem en una carpeta, a mi no se'm obre, l'Excel no està actualitzat al cap de poques hores. En canvi, si entres en un Power BI que s'ha actualitzat fa 2 hores, tothom veu la mateixa informació. No un veu 1.000 i l'altre 1.100, l'altre 900.
que això també és un cas habitual. La informació no està del tot contrastada o no està actualitzada. Un altre exemple, m'agrada molt el món financer, les finances. Tots els financers coneixen, perquè en el seu àmbit utilitzen ratis que tot el sector, tot el col·lectiu de gent financera ho sap, i ells tenen un gran avantatge, que tenen molts, diguéssim, indicadors, molts càlculs, perquè no, pels que no estigueu al món de les finances, ells tenen ja una sèrie de ratis, que en diuen financers, que t'indiquen la salut de l'empresa. I aquests ratis, doncs sí, són relativament fàcils de calcular. Amb eines com Power BI no és que siguin fàcils, sinó que se m'actualitzen automàticament cada dia que jo vulgui i amb un clic veig aquest rati, el motiu de per què aquest càlcul que estem fent està en una posició verd, vermella o groga i a més veig les partides. Recordeu, si jo tinc una dada però no puc navegar per ella per arribar a la conclusió, o sigui, per què aquest ràtio de liquidez està a 3,27? Aquí sota tinc el motiu, perquè hi ha determinades partides, i aquí li falta la comparativa, perquè determinades partides aquest any han pujat o han baixat, però jo haig de saber-ho fàcilment. I si tenia un pressupost, per què se m'està desviant aquesta despesa o aquest ingrés no està pujant el que hauria de ser perquè ho vam preveure així? Hem de comparar i tenir-ho de manera ràpida. La pregunta que us llenço a tots és: teniu la dada important de manera ràpida? Quina és la dada important? Les una, dos o tres dades importants que cada dia m'agradaria saber i cada mes també i el trimestre també. Aquesta és la gran pregunta. La tinc fàcil? Em costa feina calcular-la? Mm? Ara veurem també les solucions d'això. Una altra casuística, que aquesta us l'ensenyo amb una aplicació directament. Us l'ensenyaré directe a l'aplicació. Estic utilitzant el Power BI d'escriptori. És l'eina amb la qual es creen aquestes pantalles. Tesoreria. Tesoreria és una coseta que aparentment no té gaire importància, però jo recordo una persona, i no és gaire estrany aquest cas, dedicava 2 hores a la setmana, cada setmana feia aquesta feina, de posar al dia els bancs, mirant el seu sistema els clients i proveïdors quan ens deuen, feia la previsió de les nòmines, a veure si aquest mes arribaven les assegurances o quins préstecs teníem en curs, i elaborava un quadre de tesoreria. Algunes dades venien automàtiques, altres les havia d'anar a buscar, o les havia senzillament de calcular. Aquest mes de març vindrà l'IVA. Aquest mes de març ve un extra que hem de comprar una sèrie de coses. Doncs bé, la previsió de tesoreria li costava 8 hores al mes. Ara s'estalvia 8 hores al mes. Home, només són 8 hores, ja, però 8 hores només amb tesoreria. Aquí, per exemple, estem veient un cas de que automàticament el sistema va buscar les dades del banc a la comptabilitat, va buscar les dades automàticament d'efectes pendents de cobro i efectes pendents de pago, els que esteu en el món comptable ho sabeu, o sigui, què em deuen els clients i en teoria quin dia em pagaran i què tinc jo que pagar segons la previsió també. Les nòmines previstes que arriben a unes assegurances i tinc alguns préstecs. Hi ha gent que li diu, no sé si el pool bancari, en fi. Fixeu-vos que ens ho dona dia per dia i va acumulant. Per tant, de seguida, me n'adono que el dia 16 de novembre jo estaré, segons això, en negatiu. Doncs bé, això també és recurrent. Quan acostumo a preguntar i tu com calcules la tesoreria, 8 de cada 10 diuen tinc un Excel. La frase famosa, tinc un Excel. Això vol dir manual. Evidentment, tu aquí pots filtrar, pots canviar les dates per tenir una previsió a 1 o 2 setmanes. Sí, perdó, veieu que estic modificant, és el, és el Power BI que el tinc construït. És una casuística senzilla, però porta feina. Tenir-la al dia porta feina. Tanco aquest projecte. Tinc un altre projecte, us l'ensenyaria per aquí, de una cooperativa, no és cap secret, Covides,
Vilafranca del Penedès, té un fantàstic programa de producció. Aquí parlo ara de les empreses que produïu alguna cosa. No és només comprar i vendre, sinó que jo ho compro, manipulo, processo. Doncs mm, ells feien tota una sèrie de càlculs a partir de les dades que els donava el programa de producció. Algunes eren automatitzades i estaven molt bé, però, per exemple, era impossible tenir algú que s'assemblés a això. O sigui, que el famós càlcul del OEE, pels que sou del món de la producció ja ho sabeu, i els que no és un rati de la salut, en aquest cas de com està anant la producció. Doncs això per ells era impossible de tenir. Veure en el temps com pujava i baixava cada setmana i perquè aquesta setmana, clic, havia passat això. Doncs ells ho tenien doncs, cada mes, perquè també era un càlcul que, si m'haig d'aturar jo, si m'haig d'aturar jo 3 hores per començar a calcular això i posar-ho en el temps, i no. I a més, amb un sol clic que canvi de sistema de producció. Bueno, aquí ara no és el cas. I van fer un que fos més visual encara, que jo pogués veure la producció de les ampolles en un calendari i que el color de cada un dels dies fos en funció de la producció. Això, ells, era impossible de fer. Si heu intentat alguna vegada crear un calendari i en les caselles calcular xifres, compte, i que quan faci clic, a sota m'ensenyi què va passar aquell dia. Veieu que hi ha dies que les dades varien? A veure si em deixa dies que més, dies que menys. Bueno, la majoria de dies tenen una producció bastant plana. Sí? Això per ells era ciència-ficció. Això ja no es pot fer, encara que ho intentis fer manualment. No podem. Aquí la potència visual et permet planificar. Amb una altra empresa planificava el volum de comandes que havia de fer al magatzem en quant a la preparació. Hi havia volums o puntes de feina segons el dia de la setmana i segons les setmanes de l'any. Doncs aquí teníem una visió de les 3.000 comandes on s'havien concentrat. Això és molt difícil de veure amb una eina, diguem-li, tradicional, on jo veig files i columnes i més files i més columnes. Aquí és tan simple com veure els colors que m'indiquen més intensitat, com a l'informe d'incendis de l'estiu. Més calor més intens, menys calor, un color més fluix. Això és el mateix. Mm? Això era un cas de producció. Mm? Aquí fem servir els típics formats condicionals, però aplicats en pantalles visuals. Sí? Era un altre cas. Temes de producció. Temes financers i temes comercials. Hem vist. I temes de tesoreria. Per cert, una altra casuística. Hi ha empreses que els hi és molt útil saber on estan els meus clients. Potser a mi això no m'importa gaire. Però si jo tinc repartidors, sóc una empresa de transports, o senzillament jo haig d'entregar el meu gènere, un cas real va dir, Josep, a mi el transport dels meus productes no és un paquet, és una peça de vidre molt gran i em costa molts diners portar-la al meu client. Evidentment, ja ho repercuteixo en el preu, però si jo optimitzés una mica les entregues, si vigilés una mica més el que m'està costant el transport, que a final d'any són 10.000 euros en empreses de transport, si tu ets capaç de muntar alguna cosa i ens donem compte que jo crec que es pot arreglar, l'empresari el que estava dient és que potser un 3 o un 4% dels costos de transport se'ls podria estalviar si optimitzava bé els enviaments i controlava què estava facturant l'empresa de transport, que estava totalment descontrolat. Senzillament cobrava segons pes, segons distància, segons una sèrie de paràmetres i ningú s'aturava a calcular quant li costava. El resultat és que va quedar al 50%. De 10.000 van passar a 5.000. Home, amb 5.000 euros doncs, podem fer coses. Sí, això va ser un cas real. El cost de transport era molt alt, perquè hi havia paràmetres que l'empresa de transport doncs, anava aplicant. Sí? És un cas real. Eh,
Tornem a la diapositiva perquè els conceptes que ara comentaré són més aviat teòrics, però també són fruit de la casuística. Eh, a veure, potser estaria aquí. Vale. Qualitat de les dades. Em salto una mica a l'hora de la diapositiva. Un cas molt recurrent i que cadascú de vosaltres faci l'exercici. Si volem fer un bon anàlisi de dades, tothom us dirà que sí, ja veureu, muntarem un sistema fantàstic i mira, et faran una demo i veuràs que fent uns clics, com ho heu fet ara, la informació flueix per l'empresa, és molt fàcil de manegar. Casos reals. Sí, sí, això és veritat, és evident. Però les meves dades són de la qualitat suficient? Què vull dir amb això? Si jo vull fer un anàlisi de les famílies dels meus productes, tinc ben codificades que en els meus articles cada un de quina família és? Això està ben posat en el meu sistema? Els meus clients els tinc ben la zona on estan, el tipus de client, que és un camp que vam obrir fa poc, tinc ben posades les dades dintre el meu sistema? Moltes vegades, algun projecte informàtic de business intelligent no se li ha tret tot el rendiment, sí, que ha millorat, però no s'ha trigat, no s'ha, diguéssim, exprimit prou bé el que teníem perquè la qualitat era dolenta. Per exemple, en una empresa, els productes, les famílies estaven malament. Com que tothom donava d'alta productes com li semblava i que aixequi la màquina no li ha passat, resulta que anaven a buscar i no... Tot estava en família varios, on te posava família plàstic era família fusta. Em, de les 50 famílies, la immensa majoria d'articles estaven mal posats. Per tant, jo no puc analitzar dades si no tinc bé la família. Resulta que s'introduïen dades en els albarans que no s'emplenaven del tot, perquè no eren camps obligatoris. Quan vam anar als albarans a fer una sèrie de càlculs, no estaven ben informats. No hi ha la dada de la qualitat suficient. Si no tinc dades de qualitat, l'anàlisi no serà de bona qualitat. Si a la cuina tinc productes de poca qualitat, serà difícil que surtin bons plats. Serà difícil. Aquí és el mateix. I atenció amb una cosa perquè us agrada les normes ISO, les normatives... No cal que entrem en aquest món perquè les empreses petites tampoc tenim temps. Potser algunes de vosaltres sí, teniu una ISO, bueno, però moltes de petites ni la tenim ni la necessitem. Doncs bé, que sapigueu que existeix, que això ens obligava l'organisme, el red.es, en el kit digital, no era obligatori, però era un suggeriment, el que vol dir que pren-ho com a obligatori, que féssim esment d'unes normes que es diuen UNE, que parlen, atenció, algú s'ha dedicat a fer un estudi sobre com s'han de gestionar les dades. La norma UNE 77, fixeu-vos que són textos, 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 fixeu-vos només amb l'índex, 58 pàgines, de la norma 77. N'hi ha dos més, la 78 i la 79. Fixeu-vos la importància que s'està dient, que estan parlant de criteris per decidir si una dada ha de ser gestionada o no, com es gestiona, quina cultura té l'empresa en qüestió de dades. Les persones tenen habilitats per utilitzar les dades? Tenim una sort, i és que aquestes eines Power BI, per exemple, són molt fàcils de fer anar. Si us heu fixat, jo he fet uns clics, o sigui, és molt fàcil. Però aquí parlen de... hi ha una estratègia de les dades? Tenim clar que les dades poden ser algo molt important si ho fem servir bé? I sobretot, les empreses tenen mentalitat de dades? Hi ha empreses que sí i empreses que no. No hi ha mentalitat? Doncs no hi ha mentalitat. L'empresa va molt bé. Jo això no ho necessito. Doncs molt bé. Segur que no necessites saber exactament què t'està costant o quin marge tens? Segur que no? Normalment hi ha... I fixeu-vos que parla d'habilitats i competències. Sí? No cal que ens llegim 200 pàgines d'aquestes normes, però fixeu-vos que algú li està donant molta importància.
Europa li està donant importància i Espanya ha creat una normalització de tot això. Jo dic el mateix. Fixeu-vos a vegades, com estan funcionant empreses més grans que nosaltres, què estan fent, no perquè hem de fer el mateix que elles, però jo m'ho miraria. Hem d'estar una vegada més atents a què està passant amb la tecnologia. I ara, ho sento, però la paraula ha de sortir. La intel·ligència artificial hem d'estar atents a veure si això ens aporta alguna cosa. Per exemple, jo mateix, Atenció, uh, pels que ho sabeu, la... tornaré a posar... Ah, la eina que jo utilitzo, i els que estem al meu sector utilitzem Microsoft Power BI, això és una eina de treball, la qual tu has de crear una sèrie de coses. Has de crear una estructura de dades, has de fer una sèrie de tasques perquè el projecte acabi sent unes pantalles que l'usuari fàcilment tingui això. Hi ha una tasca tècnica important darrere. Doncs bé, hi ha una eina que es diu Claude, que és capaç de fer el que jo fins ara feia en 4 hores, fer-ho en una. I la una és per repassar el que ha fet la IA. És capaç de crear aquestes ratlletes. És capaç de llegir com són les dades per suggerir-me a ella quins càlculs aniria bé fer. I fa ella els càlculs. En lloc de fer-los jo, ella fa els càlculs, segons les meves instruccions. O sigui, la meva tasca ja comença a estar suportada per un sistema automatitzat d'intel·ligència. Repeteixo, el ChatGPT, que ara el veurem, també m'ajuda, però m'ho explica. Si fas això els serà millor, que hauries de crear aquesta relació aquí, t'explica com fer el càlcul. Aquesta eina no t'explica com fer-lo, el fa ella. I això, amb Power BI, amb Excel, amb Word, o sigui, és capaç d'agafar les teves dades i crear-te ell columnes, fórmules, automàticament. Dit d'una altra manera, es posa dintre del teu programa i dintre de les carpetes del teu PC. No és un xat GPT que jo li pujo. Això aplicat a lo meu. Si ara ho extrapolem, aplicat al màrqueting, a les vendes, al comercial, a les meves petites tasques diàries, la eina ja està treballant per tu en el teu ordinador. Compte amb això, els que no estigueu gaire al dia, perquè això ha arribat. La eina que més ho està fent això es diu Claude. Eh, està causant rebombori. És aquesta eina. Modelo Claude. És una eina més d'aquest, diguéssim, enorme soroll que estem tenint, però Claude està destacant perquè és capaç de fer, no d'explicar-te què has de fer tu. Jo, evidentment, utilitzo ChatGPT. Per exemple, jo tinc aquí el ChatGPT, jo li puc pujar un Excel i li puc fer preguntes. Suposo que ho heu provat. Jo puc fer-li preguntes i li puc dir, fes-me una fórmula d'Ax, com calcular any passat. Doncs li dic que em faci una fórmula d'Ax i ell m'explica com puc fer fórmules. I si jo li dono les meves dades, ell em donarà la fórmula basada en les meves dades, amb les dades com es diuen. Tinc unes vendes, tinc un calendari, ho veieu? M'està explicant les fórmules d'Ax, com fer-les en Power BI. Una fórmula, jo puc trigar 5 minuts o mitja hora. El ChatGPT me la donarà possiblement en segons i la major part de vegades, el 90% de les vegades la fórmula està bé. El 90%. I si la fórmula és complexa, jo puc necessitar una hora per crear una fórmula llarga. Me la pot fer en segons. La provo, falla, li dic on falla i me la fa bé. Sí? Per tant, compte que la intel·ligència artificial no ve a substituir els Powers BI, sinó que ara per ara els està potenciant. Torno a la diapositiva un moment per no perdre el fil. Mm? Això d'aquí és una mica el que estàvem veient abans. Sí?
capacitats visuals. N'hi ha moltes més, però no tenim prou temps per fer-lo, però hi ha moltes capacitats visuals. Una cosa més de la capacitat visual. Fixeu-vos en aquestes visualitzacions. Són les que ara últimament estem començant a fer servir. Jo tinc un sistema que em pot ensenyar visualment la foto del venedor, en quin progrés s'ha, s'ha, està complint els objectius, sí? Amb sistemes molt visuals. Fixeu-vos que hi ha diverses maneres de veure'ls, són sistemes visuals per saber, doncs en aquest cas, un venedor, o veure, per exemple, de diverses maneres, ho veieu? Visual, atractiu, sí, sí, evidentment atractiu, però és molt fàcil d'entendre que això va millor o que va pitjor. I evidentment, grossos, vermells, grocs, que és molt entenedor. Quan vas pel carrer, què trobem? Un semàfor. Per què és un semàfor? Perquè tothom ho entén. Que un vermell és parat, un verd segueix. Es tracta de fer-ho molt entenedor. Mm? Un petit exemple també d'una última cosa que estem fent. Um, en Power BI. Tothom coneix el gràfic de, de, de Tarta, ara es diu gràfic d'anells. Però el que molta gent no sap és que aquest gràfic, que s'ha avançat molt, ens permet arribar a coses com aquestes. Que aixequi la mà si algú ho ha vist. Jo li puc dir que el gràfic de Tarta, quantes, en aquest cas, quants països vull que m'ensenyi. 10, 5, 9, quants vull jo? En vull 6, vale? I el puc girar. Molta gent critica aquest gràfic per un simple fet. I és que diu, clar, és que quan tu li poses més de 7 o 8, això ja deixa de tenir sentit. I si poso només 7 o 8, em perdo la resta. Si jo estic venent a 15 clients importants o a 15 famílies i només poso 7 o 8 aquí, m'estic perdent. Atenció a aquest detall d'aquí. Aquí et posa les altres. Això és difícil que ho heu vist perquè és un gràfic avançat de Tortell que no té Power BI. No el té. Nosaltres l'hem incorporat aquí amb unes eines addicionals. Pot semblar una tonteria, però aquest gràfic hi ha empreses que el fan servir constantment. Sobretot perquè aquí està tota l'empresa. I si no hi cap, perquè només vull els 5 primers, hi ha una porció, la grisa, que està en les altres, que és el 14%. O sigui, els productes més importants, o empreses o països, són aquests. I la resta, que és el 14%, està aquí. Doncs bé, aquest gràfic, la major part de gent no sap ni que existeix. El de Tarta sí, però que és capaç de dir-te als altres i que tu pots manipular això, ja no és tan habitual. I que el puc girar. Moltes vegades no es poden girar. És un exemple com una sola visualització és capaç de dir-nos moltes coses. Evidentment, clico aquí, botó dret, vaig a veure quins clients són... Sí? Doncs, insisteixo, és una sola gràfica que hi ha empreses que li donen molta importància, sobretot per la interactivitat que té. Perdona, que aquí hi ha usuaris que demanen... Mm? El tanco. Eh, una possibilitat que us explico ràpidament de Power BI. Hi ha un sistema d'informes a Power BI que la majoria de gent no coneix. I ja que heu fet l'esforç d'estar aquí, jo us ho ensenyo. Si us fixeu en això que vaig a fer ara, això, que ara veureu, no és Power BI. Si us fixeu la web, aquí dalt posa negocisintel·ligents.cat. I si us fixeu, és un sistema típic d'internet que et demana usuari i contrasenya. I l'usuari entra aquí dintre. Però què s'hi troba aquí dintre? A banda d'un apartat que podem penjar vídeos i coses. Es troba un sistema molt senzill per incloure informes de Power BI dintre d'una pàgina web normal. Bé, de fet això és un sistema que Microsoft et dona per tu posar informes de Power BI a la teva empresa. Això és una assessoria financera que li dona un usuari al client i ell té molts clients.
i no li dona una llicència d'usuaris. O la nostra empresa, imagineu-vos, teniu comprades una sèrie de llicències de Power BI, però hi ha uns socis de l'empresa que no cal donar-li una llicència per una vegada al mes. O resulta que sóc la cooperativa X, que tinc 200 socis, i vull fer arribar als amb ells informes de Power BI, d'una manera confidencial, no enviant correus. Aquest sistema no cobra per usuaris, cobra per ús. Microsoft té un producte que permet que donis informes als teus usuaris sense llicències de Power BI. Això, quan algú s'ho expliques, es queda pensant i diu, és que tenim un assessor extern, i tenim un assessor de màrqueting, i tenim un senyor que ve un dia al mes, i tinc els meus companys que no estan normalment a l'empresa i que, hosti, comprar una llicència per 3 vegades que s'ho miren, eh, és un sistema que només pagues pel consum, no pagues per llicència d'usuari. I si jo tinc 200 socis, 200 llicències no és viable. Ens enviem el mateix PDF de cada mes per correu electrònic. És un sistema que permet tenir informes, aquest és un exemple una mica exagerat, de pantalla, que permet tenir informes de Power BI, comptes dels resultats, sense que a l'usuari li haguem de posar una llicència de l'empresa, que l'has de comprar a Microsoft. A vegades les llicències de Microsoft, si les tens en un ordinador, es cruzen, hi ha conflicte entre unes i les altres. Aquí no hi ha llicència. És una plataforma que tu pots tenir tants usuaris com vulguis. I és una plana web, Perdona, evidentment. Josep, una pregunta, però et cobren per, o sigui, per l'ús que li dones? O Sí, sigui, per les vegades que et connectes a aquest Power BI o com... el consum que té de, de volum de consultes que té. És com una pàgina web. Jo tinc una pàgina web i paguem un hosting. Mm, La pàgina web, si entren 2 usuaris, aquella pàgina web treballa molt poc. Però ara imaginem que tenim una pantalla web que tenim un e-commerce allà, 200 usuaris cada dia. Clar, que ja aquell servidor treballa molt més, 2 usuaris que 200. Aquí el que fa aquest sistema és que Microsoft no et cobra per usuari, et cobra per volum de feina. Aleshores, evidentment, s'ha d'estudiar, no? Si jo tinc un usuari que cada dia està consultant Power BI, però potser en tinc 20 usuaris que l'estan consultant molt poques vegades al dia. O encara més, molts usuaris externs. Imagineu-vos que jo li dono accés a una part de les dades a un client meu important. Això hi ha una empresa que ho fa. El seu client pot entrar i veu el que ell ha comprat a l'empresa. Per cert, ja ho sap, però si tu li dones, o deixo entrar el meu col·laborador extern, que és un assessor financer, i que vegi segons quines dades, d'uns informes, d'uns marges, no sé què, que li dono accés des de fora al meu RP perquè entri, no s'aclarirà, perquè és complicat fer anar el nostre RP. Aquell assessor financer té 10 clients. Si tu li expliques el teu RP ja fotrà la mà al cap, dirà, mare de Déu, ja m'estàs complicant. Un Power BI és molt més fàcil d'utilitzar. Per tant, jo puc tenir usuaris externs que només li dono un accés anònim i ell només ha d'entrar i li dono accés a una determinada informació. Insisteixo, això hi ha molt poca gent que ho sap, perquè és un producte de Microsoft que està a la part dreta i quan la gent el veu diu, bueno, això no sé què és. Perquè a més hi ha un icono que diu consulte con ventas, o sigui, parla amb Microsoft per, perquè t'expliqui com funciona. Bueno, és una novetat que fa diversos anys que es funciona i que fins ara només ho feien servir empreses molt grans. Com us podeu imaginar, la gran asseguradora que té 400 usuaris no està pagant 400 llicències. Està fent servir això, com és, com és lògic, no? Em, I agafant una altra vegada el fil i ja encarem una mica la recta final, a veure, la diapositiva se m'ha amagat aquí. Vale. Eh, S'anomena servidor d'informes, permet la marca blanca, vol dir que si jo sóc un assessor financer puc posar el meu logo i els clients veuen aquell informe i ja està. Puc filtrar les dades i, evidentment, la seguretat te la dona Microsoft, no hi ha... El límit és, no necessites les llicències de Power BI, però els meus socis, a la junta, al comitè,
li has de donar una llicència a gent externa de l'empresa però que vols que vegi dades de l'empresa? Tu tens una sèrie de botigues. Li vols donar un usuari a cada botiga? Mm, Sí? O gent que es dedica a tenir programes informàtics que vol posar dintre del programa seu informàtic un Power BI dintre. Assessors externs, consultors, mm, empreses que tenen un volum de dades molt gran, o empreses que tenen botigues, delegacions, oficines, i no volem estar repartint llicències a tothom. Mm? Eh, I una altra cosa que voldria, ja recta final, una altra cosa que volia fer especial esment, i que això fa molts anys que existeix, no sé si algú ho ha vist, i anem a donar-li un toc d'humor a la sessió d'avui. Una altra cosa que m'he trobat i que segueix així des de jo fa 30 i pico anys que estic en el sector de la informàtica de gestió, del software, RPs, desenvolupament d'aplicacions i ara Power BI els últims anys. Això segueix vigent. Aquesta diapositiva té com a mínim 30 anys. L'empresa demana una cosa i li explica al seu informàtic. La persona que va analitzar el que volia va entendre això d'aquí a la dreta. El programador o analista de Power BI o el programador que havia de fer aquell programa, això és el que va muntar. I el client necessitava realment això. O sigui, el client tampoc ho va explicar bé. Això segueix passant. I els projectes segueixen desviant-se en temps. Això s'havia d'haver acabat en 2 mesos, ja portem 6. Havíem previst dedicar-li 20 hores, ja portem 40. Això segueix passant en els projectes de Power BI. El requeriment, o sigui, el que realment s'ha de fer, no és tan senzill d'explicar, no és tan senzill d'entendre, s'ha de delimitar molt bé els abasts dels projectes. Recomanació que us recomano jo. Comenceu a un projecte de Power BI petit. Per exemple, anem a l'àrea de vendes. Doncs molt bé. L'àrea comercial i després anirem per l'àrea financera. Normalment el 90% de les empreses o comencen per finances o comencen per vendes. Agafeu un projecte petit, la compta de resultats, l'anàlisi de vendes de clients i productes per venedor, i ja ho anirem escalant, perquè això acostuma a passar i ens desviem de diners i de temps. Segueix passant. I ho poso aquí a títol, diguéssim, còmic, però insisteixo, això estava clavat als anys 90, jo recordo que estava clavat a l'entrada del, de l'empresa de desenvolupament de software. I per acabar, perquè teníem aproximadament una hora, el que dèiem de la IA. Oh, és que, i jo m'ho he escoltat, Josep, és que el Power BI ja no farà falta. Jo posaré aquí la IA, li faré preguntes i m'ho dirà tot. Expressió, Poso la IA i m'ho dirà tot, li pujo dades. Sí, sí, ves pujant dades, tu, vinga, vinga, puja dades, puja dades. Sí, sí, i li demanes i et fa gràfics i al final resulta que estàs treballant tu per la IA. Sí, sí, ho fa molt de pressa i ho fa molt bé. Però és tu qui està alimentant la IA. No, no. Ens hem de connectar a les nostres bases de dades, hem d'extreure les dades, les hem de visualitzar fàcil, hem de fer que la gent de l'empresa, siguem 4 o siguem 20, ho puguin consultar fàcilment. No, no. La IA no ve a substituir el Power BI ni les eines d'anàlisi. El que sí ho està potenciant. El que a mi em costava 4 hores com a analista de dades, ara serà una. Podré fer projectes millors en menys temps. Um, I vosaltres, inclús, podreu ser més autosuficients. La majoria de gent que ve del món Excel pot arribar a fer Power BIs amb una inversió de 15 o 20 hores. Power BIs bàsics, és capaç de fer-ho. Amb cursos de la cambra que han durat 15 o 20 hores, la gent ja es muntava els seus primers Power BIs. No us estic venent els cursos, Vull dir que podeu fer una formació de 15 a 20 hores i sereu capaços, a més amb un xat GPT, carai, de fer Power BIs que, el que es diu en català, Déu-n'hi-do, són correctes, poden funcionar molt bé. Per tant, la IA ens ajudarà a ser més autosuficients per muntar Power BIs a nivell professional o Power BIs a nivell corporatiu. O les dues coses, Jo compro un Power BI ja fet, perquè no, jo no tinc 50 hores per invertir. En canvi, jo faré petits Power BIs per cobrir petites necessitats. Gràcies a la IA podré muntar
Power BIs més fàcilment. No ens hem d'enganyar, els podeu muntar vosaltres mateixos. Òbviament la cosa es complica, eh? Si voleu muntar una compta de resultats a mida de l'empresa, això no són 10 hores. La cosa es comença a complicar. Has de tenir molt clars conceptes d'anàlisi de dades. Igual que si jo vull fer una compta de resultats o balanços i ratis financers, jo haig de ser financer primer, haig d'entendre bé les finances. Per tant, la IA em potencia. Recordem que la IA no ve a substituir, ve a potenciar el que ja som, el que ja fem. I aquí, en el món de l'anàlisi de dades, no serà una 10 eines tipus Power BI, sinó que no elimina, sinó que ho transforma. Vale? Ho fa inclús més important. El que passa que es fusiona, compte. Ja li pots preguntar a la IA coses sobre les dades. I feu la prova, agafeu el ChatGPT i li pugeu un Excel. I li pots preguntar i respon molt bé, per cert. Bueno, crec que ho he quadrat bastant, no, Helena? Portem una horeta. Sí, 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 perfecte. No tenia previst el temps, Quadradíssim. però bueno, Si espero algú... hagi estat útil, eh? La sessió, Moltíssim ja et dic, ha sigut basada en els últims 3 anys que d'experiència, hem no? fet 15 kits consultings i 25 kits digitals i han sigut molt intensos i hem trobat moltes casuístiques. Una de les que hem patit ha sigut la manca de temps, perquè ens ha passat, ens hem retrasat molt en els projectes. Però clar, les subvencions eren al 100% i clar... Però bueno, hem après tots, eh? Els clients i nosaltres hem après, doncs, que el camí a recórrer amb el món de l'anàlisi de dades és molt llarg. Si ja Mm, esteu treballant en Power BI, felicitats, però la pregunta és, estic traient realment profit? La majoria d'empreses, jo parlo en percentatges que jo mateix he calculat, el 50% d'empreses que té Power BI no està traient el resultat. Podria exprimir més. Evidentment, hi ha un percentatge de gent que sí, que l'exprimeix. Però la majoria han convertit uns Excels a un Power BI. No han arribat a un grau de maduresa. Però bueno, s'ha de començar per alguna cosa. aprofitar, no? Tot el que et pot donar un Power Són eines BI. barates, ara no costen diners, són fàcils d'aprendre, evidentment hi ha un ús Mm, professional, i aquí s'hi dedica mm, com jo. Evidentment hi ha coses complexes, eh? Vull dir, mm. tingueu en compte que Sí. són eines que les estan utilitzant pimes de 4 empleats, i jo vaig anar fa molt poc a una... no és el meu client, però jo vaig anar doncs, amb una química i feien servir Power BI, òbviament. 100 persones feien servir. Però és igual, 4 persones. I aquelles 100 persones, tothom havia canviat la manera de veure les dades. I us puc assegurar que aquesta gran empresa amb un departament d'informàtica propi eh, se sorprenien de que algunes coses no s'estaven fent bé. Això amb empreses amb recursos econòmics quasi bé il·limitats, o sigui, amb pressupostos molt grans d'informàtica i tal. I empreses petites, amb petits pressupostos, que estan, vamos, encantadíssimes. Sobretot, encara que sigui només per l'estalvi de temps i visualitzar què està passant. Que insisteixo, que cadascú us faci... Jo us convido a tots, per acabar, acabo, Helena, us convido a tots a la reflexió aquesta de estic exprimint realment les dades que tinc, de vendes, de finances, de... Estic dedicant massa temps a les dades? No les tinc? M'agradaria tenir... M'agradaria respondre algunes preguntes que ara respondre és molt difícil. Aquesta frase és la que jo em quedaria. Tinc preguntes del meu negoci que em costa massa de respondre-les? Amb dades, evidentment. Doncs aquí us deixo que tothom reflexioni en aquest qüestió. Qualsevol cosa, aquí us deixo un telèfon, Mm, evidentment a través de l'Helena també, de la cambra. Podeu sí. contactar amb ella directament i qualsevol qüestió Si entre teniu ell i qualsevol jo. pregunta ara i voleu escriure pel xat, Sí, digues, digues. bueno, jo dic si tenen qualsevol Sí, pregunta. sí. Jo tinc algunes, bueno, has comentat, no? Bueno, no sé si les empreses, bueno, els que esteu aquí a aquesta sessió, si ja utilitzeu Power BI. No sé si, Josep, tu, les empreses amb les que has fet el kit consulting, ja utilitzaven Power BI o s'ha instaurat arrel de les necessitats que tenien o El quin era el nivell 50% aproximadament ja havien fet algunes coses. Els primers projectes, que molts eren Excels evolucionats, altres estaven millor, però hi havia problemes de qualitat de les dades, perquè ja s'havien trobat. Els que tenien Power BI ja s'havien trobat. Mm, I faltava visualitzar millor.
perquè eren Excels avançats. L'altre 50, l'altre 25 els hi sonava, però jo he fet un curs, he fet algunes coses i l'altre 25 ni existia. No sabe, no contesta. Per tant, el grau de maduresa encara és baix. I l'eina té Mm, 10 anys, Compte. mm. L'eina té 10 anys. És molt potent, la veritat. I normalment, quan un comença, no? Empreses que no han començat a anar i tenen dades, però no han començat a fer res. Ja deies que començar per projectes petits, no? Començar... Però què definim primer? Quin objectiu volem? O quin és el resultat que volem i després definim quines dades hem Sí, d'escollir? O per on la comencem, no? Sí, sí. recomanació, una recomanació molt ràpida i permetem que digui, és la més directa i la més contundent, és quines preguntes de negoci jo vull tenir resposta. Eh, Quins marges tinc jo en els meus productes? Quin marge comercial tinc jo en els meus productes? I si aquí comences a tirar enrere, anirem als nostres albarans, allà tenim uns articles que hem venut, allà hi ha uns preus de venda, i quan dius, i el preu de cost? Bueno, el preu de cost no està del tot bé, és l'últim preu, però no el calculem bé. Bueno, però clar, l'últim preu tampoc això és de res, perquè fem uns descomptes. El marge no. Primer, quina és la pregunta que volem la resposta? Fes-te la llista. Però no facis una llista de 25, Fes una llista de 5. Comencem per aquí, no? Comencem a poc i després ja Tira anirem enrere a traient... veure on estan les dades que necessito per respondre. I segurament descobriràs que les tens, però no estan bé, no són fiables, la qualitat. Evidentment, si un albarà és fiable, evidentment, jo cada dia faig un albarà i aquell albarà el facturo. Aquella informació és correcta. Però tinc ben classificats els articles? Tinc ben informats les dades a la fitxa de l'article amb les famílies, tipus d'article? Els clients tenen tots... Hi ha alguna política de descomptes? Els clients tenen alguna classificació feta? Perquè a mi que veure ja 200 clients i mirar quins articles em compren, els clients jo els hauria de segmentar també. Té una dada per segmentar el client? Sí, sí, el venedor. Cada client té un venedor. O cada client és d'una zona. Haig de tirar enrere amb aquesta gran pregunta que jo vull saber i tiro enrere fins a arribar a les dades que la meva empresa, per cert, ja les té, Cada dia jo genero dades, però les estic aprofitant. Fins ara era una dada que jo no feia servir. La feia servir per fer l'albarà, la factura, la comptabilitat, això després m'ho paguen. Tota aquesta dada que es va generant cada dia em pot donar molta... Té molt de valor aquesta dada. És un Mm. valor, no és una dada que ja està allà i jo ja l'haig d'utilitzar per respondre preguntes que ara no les tinc gaire fàcils de respondre. I les dades les tinc, El circuit seria aquest, pregunta i tirar Mhm. cap enrere. I ten... Vale, i anar a poc cap endarrere fins a anar a buscar les... No? És la recomanació fàcil, Vale. ràpida. Mira, ens pregunta Juan Marcelino si es pot començar a jugar a aprendre amb Power BI Sí, gratuïtament o he de comprar sí, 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 llicències. sí. Si us heu fixat, jo he ensenyat un moment un projecte de Power BI, però no a la web, sinó al Power BI Desktop. El Power BI Desktop és gratuït i te'l descarregues sense correus electrònics de la web de Microsoft. Es diu Power BI, ho poso aquí al xat, Power BI Desktop. Desktop d'escriptori. És gratuït. Tu te'l descarregues al teu ordinador d'empresa o de casa teva i amb aquest Power BI el primer que pots fer que t'aconsello és carrega-li un Excel. Un Excel que tu ja tens. Per cert, qui no té a la seva empresa en el programa un botó terrorífic, que dic jo, que es diu exportar Excel. Aquest botó que ens agrada tant, doncs exporten dades i agafa-les amb el Power BI. Evidentment, hi ha milers de vídeos, milers de coses. Jo us recomanaria una petita formació de 2 matins, que no és tant, o 3 tardes. Mm, Pots fer sí. coses interessants, amb una Mm. inversió de temps molt, molt raonable. I després, Josep, el tema que has comentat de la qualitat de les dades, clar, tenim dades, si volem agafar de l'ERP, de l'Excel,
primer de tot, com ho integrem amb aquests diferents sistemes al Power BI i després què hem de fer perquè les dades, aquestes dades que agafem siguin de qualitat? Que hem de fer un procés manual d'anar-les o podem fer un procés automàtic per poder-les... Sí. Bona pregunta, perquè dona la sensació que el Power BI, vosaltres que heu vist el Power BI, heu vist la pantalla, el resultat final, que són unes pantalles que amb unes visualitzacions, tu cliques, el sistema fa tota una sèrie de càlculs, compara, et diu que aquest període vas amunt, aquí ens hem quedat per sota, aquest any hem invertit més hores de les previstes en el departament de manteniment, els meus comercials aquest any tenen més despeses i estan fent més quilòmetres, però això no està repercutint a les vendes. Clar, el Power BI visualitza dades, però és que també les manipula. Compte, és capaç de connectar-se a la comptabilitat, que la tenim d'un programa informàtic que ens ha aconsellat l'assessor financer, però el nostre programa de gestió és el Holded, que està allà al núvol, o el tenim instal·lat en un servidor de l'empresa. Ja tenim dos fonts de dades. I tinc un Excel que és el pressupost de vendes d'aquest any i de despeses. Ja tinc tres. I acabem de començar, eh? El Power BI es connecta a les tres, les fusiona, les connecta perquè tot tingui sentit, evidentment, les neteja, pot arribar a dir, si això està en blanc, posa'm un 0. Si la columna del venedor està en blanc, posa'm sense venedor. Aquesta columna me l'ajuntes amb una altra. Aquí em fas un càlcul entre dues columnes abans de res. O sigui, manipula les dades. Aquelles coses que tu feies amb còpia-pega amb Excel, allò que feies d'agafo dues pestanyes i faig a la tercera, elimino unes columnes, tot això ho fa el Power BI amb una eina que té al darrere, expressament per netejar, per transformar, per fusionar, et permet fer manipulació a les dades, eh? No només llegir-les i presentar-les, sinó te les permet manipular, el que tu faries manualment amb Excel, que tens diversos Excels, copio, pego, elimino columnes, amb una faig un càlcul, l'altra la manipulo a mà, tot això és automàtic. Té una eina per manipular les dades. Per tant, no és només visualitzar, és manipular-les. Tot el que tu feies a mà, ell ho farà amb un procés automàtic. Per tant, estem automatitzant el procés de les dades. És això. Aquesta neteja de dades també ho estem La automatitzant, porta la no? pròpia eina. Molt bé. Té una eina a banda, que està Mm, dintre. Es diu està Power integrada. Query. Mm, És una eina expressa per fer això, tot vale, aquest treball. vale, perfecte. Molt bé, Josep, doncs si ningú té cap pregunta, Doncs només donar-te les gràcies, Josep, per ajudar-nos a entendre amb aquests casos reals, no? Amb aquests exemples, com aplicar l'anàlisi de dades doncs, en els diferents casos, diferents tipus d'empreses i moltes gràcies per compartir els teus coneixements amb nosaltres. falta I a tots, temps, però bueno. Però bueno, insisteixo que qualsevol enviï algun comentari a l'Helena i podem mm, contestar-lo, per correu electrònic, sense compromís de cap sí, tipus, evidentment, demà us enviarem a tots, com sempre, la presentació amb el link al vídeo de la gravació i qualsevol dubte que tingueu teniu el seu contacte, us posaré el seu contacte i el seu telèfon de Josep, perquè si li voleu consultar qualsevol cosa, doncs aquí està. Doncs Moltes molt bé, gràcies a gràcies. tots. Gràcies a Moltes gràcies. vosaltres, gràcies Helena i gràcies a tothom, per l'estona. Vinga, Exacte, moltes gràcies, gràcies per gràcies. acompanyar-vos. Adéu. Fins la pròxima. Adéu.